Ara dues faltes, una per a Luizio i l'altra comença per Víctor. Lineker, atenció, que podrà centrar la central. Lineker al segon pal, Robert, que salta! I gol! Li ha donat a Julio Salinas amb Zapata la consecució del primer gol. Aquí el tenim, cop de cap de Robert, impressionant el salt, i Salinas no perdona amb el cap gol. 1-0 guanya el Barça a la final de la Recopa, al minut 4, Barça 1, Sampdoria 0. 3 minuts 50 segons de joc i Robert era la primera vegada que podia servir una assistència.